Al Baix Camp s'han acumulat gruixos de neu de fins a 30 centímetres. No havia nevat en tot l'hivern i aquesta ja és la segona nevada del mes. Amb una temperatura de 2 graus, el que més preocupa als veïns ara mateix és saber quan tornarà la llum, que ha deixat de funcionar a les 9 del matí. Moltes cases s'han quedat sense calefacció i els bars i restaurants de la zona no poden atendre els visitants en condicions. Alguns encara no havien pogut gaudir de la neu aquest any i han aprofitat el gruix que ha caigut a Prades per treure el trineu. Porto el cotxe sempre el trineu perquè m'agrada molt la neu i tinc dos nenes, però com que a les 12 també treballo, doncs aprofito ara amb aquesta hora. Uns 30 centímetres de neu han emblanquinat la població. La neu ha estat molt ben rebuda i ha deixat imatges realment bucòliques, però tot i així també hi ha hagut problemes perquè des de les 9 del matí que no hi ha llum. Han trucat a Endesa, no tenien avís d'avaries, han pres nota i jo de moment doncs, no sé res més. M'han dit que estan treballant però no tinc previsió de durada ni res. Els bars no podien servir ni cafès i esperaven a les fosques que tornés la llum aviat. D'altres posaven combustible al grup electrogen per veure si podien aprofitar l'afluència de visitants i fer una mica de calaix. D'entrada l'afluència de gent es multiplica per 5 o per 6, això segur. El que passa és que et pots trobar aquests problemes de que falti llum, de que la gent no pot aparcar fàcilment el cotxe on voldria. Amb llum o sense, la plaça de Prades s'ha anat omplint de visitants durant tot el matí. Glòria Boquizo, TV3 Prades.